Benvinguts al Tapiró. L'Institut Josep Tapiró està situat entre el barri Juroca, Fortuny i Montserrat de Reus. Són 480 alumnes d'ESO, 100 de batxillerat, 101 de cicles, 73 profes i 23 llengües. El nivell econòmic de les famílies al centre és molt baix, amb la qual cosa l'AMPA és poc participativa i el suport familiar acostuma a ser molt fluix. El centre està situat en un barri perifèric i és per això que volem fer-lo visible. Donada la quantitat d'alumnes d'acollida que tenim cada any durant tot el curs, gaudim d'una àmplia diversitat lingüística, cultural i religiosa. Això fa que hi hagi molta tolerància amb la diversitat, però també demana molta implicació amb l'alumnat i ells amb el professorat. I també enfortir el treball per projectes. Així som un claustre, o intentem ser un claustre viu, actiu i dinàmic. En general, l'alumnat i les famílies estan contentes del funcionament del centre i els alumnes consideren que el professorat està per ells i hi tenen bona relació. Quin és el nostre punt de partida? A l'Institut Josep Tapiró, des de fa uns quants anys, hem implantat el servei comunitari, que, com sabeu, és un projecte d'ensenyament-aprenentatge a través del voluntariat i de la col·laboració amb entitats de l'entorn. En el nostre cas, col·laborem amb 4 entitats. La Fundació Ponigol. Aquesta fundació té un projecte de reforç i acompanyament educatiu als més petits del barri. I els nostres alumnes hi participen ajudant amb el seu coneixement a fer els deures, a resoldre dubtes i a fer costat als més petits en les seves necessitats educatives. Una altra entitat és el Banc d'Aliments. Col·laborem amb ells en el Gran Recapte, que, com sabeu, és una campanya de recollida d'aliments que es fa cada any. I els nostres alumnes estan presents als supermercats del barri per informar els clients d'aquesta campanya i contribuir així a obtenir recursos per a les persones que més ho necessiten de la nostra ciutat. També col·laborem en el menjador social, que és un servei de menjador gratuït. Els nostres alumnes col·laboren preparant i servint el dinar als usuaris del menjador i preparant carmanyoles per a les persones necessitades que tenen dificultats de desplaçament o persones grans o persones que tenen alguna malaltia. Això ens permet conèixer de més a prop la realitat social de la nostra ciutat i adoptar una actitud cívica envers ella. Finalment, hem col·laborat amb el Centre Cívic del barri en l'organització de les festes de Nadal i de Sant Jordi que se celebren allí. D'aquesta manera, els nostres alumnes participen en la vertebració de la vida del barri i en proporcionar llocs d'esplai als més petits. Com veieu, totes aquestes col·laboracions externes ens permeten desenvolupar una consciència cívica i una implicació amb el nostre entorn, més enllà de les parets de l'institut, i ens agradaria seguir aprofundint en aquesta línia d'interacció entre centre i entorn, perquè creiem que és motivadora pels nostres alumnes i els permet aprendre a través d'accions reals que els permet transformar el seu context. Per això proposem la nostra candidatura en aquest projecte. Hola, bona tarda. Som alumnes de l'Institut Josep Tapiró i venim de voluntaris pel servei comunitari. Hem vingut a les 1 i marxarem a les 9. Estem aquí recollint aliments, preguntant-li a la gent si està interessat en col·laborar i si estàs interessat, doncs col·labores, que és algo molt bonic ajudar a la gent. Ens ho hem passat molt bé perquè ens agrada molt ajudar la gent i que si nosaltres també necessitéssim l'ajuda ens aniria molt bé. Hem començat a la 1 fins a les 9, el temps s'ha passat volant i ha sigut una experiència magnífica. Ens animem a que fem de voluntariat perquè és una experiència molt bonica. I bueno, està també bé fer amics i guanyant i fent d'ajuda. És una experiència que tornaria a repetir perquè m'agrada ajudar a la gent. I és molt guai. El nostre institut, l'Institut Josep Tapiró, té una marcada voluntat de fomentar el treball en xarxa i de sortir del nostre institut. Des de fa uns quants anys col·laborem activament amb l'Ajuntament de Reus amb el Pla Educatiu d'Entorn. Actualment l'equip directiu forma part de la nova comissió del Pla Educatiu d'Entorn de Reus, que té un doble objectiu:
lluitar contra la segregació escolar i fomentar l'educació en 360 graus. Aquesta voluntat d'encaminar-nos cap a treball de projectes i en xarxa ens permet treballar en el projecte de Tapangols, que és un projecte europeu que coordina l'associació Coopera, col·laborar amb la Nova Ràdio, una emissora de Reus, del nostre entorn, on els nostres alumnes estan aprenent a fer programes de ràdio. Tenim vinculacions amb el Museu de Reus, amb dos projectes molt interessants de donar a conèixer l'institut i el nostre barri a la resta de la ciutat i els nostres convilatants, i al mateix temps estem fomentant molt un anàlisi i un treball de reflexió sobre les identitats i els conflictes i discriminacions que patim actualment la nostra societat. Una bona mostra d'això és un projecte que estan elaborant els nostres alumnes de quart, centrat en el racisme i discriminació. Creiem que participar en aquest projecte d'innovació pot ajudar a consolidar aquesta línia i al mateix temps que permetrà als nostres alumnes continuar encarant el seu procés d'aprenentatge i de reflexió individual i col·lectiva, fomentant en tot moment un esperit crític i social. La nostra proposta està centrada en 3 necessitats bàsiques. En primer lloc, oferir a l'alumnat espais educatius fora de l'aula d'aprenentatge real per compensar mancances socials. En segon lloc, seguir el canvi pedagògic iniciat per implicar l'alumnat en aquesta nova dinàmica educativa i empoderar-lo per afrontar els reptes de la societat actual. I en tercer lloc, sortir del mapa, i el mapa en el sentit de fomentar l'interès i el compromís dels joves pel que passa al seu entorn, pel que passa a la ciutat, i a la vegada reivindicar l'aula i el centre com un espai de diversitat i de riquesa cultural que cal també cuidar. Creiem que aquest projecte pot ser el punt de partida per contextualitzar totes les activitats que fem al centre. Pel professorat pot significar l'inici d'una metodologia que esperem que tingui continuïtat i que signifiqui una manera diferent de treballar, i per als alumnes pot ser una oportunitat per sortir de l'aula i formar part d'una comunitat, del barri, de la ciutat i del país.